Hola, Jaume, entès a mitges. Anem a acabar-los, anem a farcir aquest canaló, si t'apareix. El primer que farem serà preparar la paella, doncs el courem, perquè serà una cocció molt ràpida. Mireu, tinc aquí una paella una mica fonda amb una tapadora. Vale? Què farem? Posam amb un pinzell un puntet de mantequilla, perquè no s'aferri el canaló. Vale? I després afegirem una mica de brou. No més quantitat, no ha de cobrir, no hi ha d'haver un excés, simplement és perquè generi un pot de vapor per poder coure el canaló. Mentre això se va encalentint, anem a fer el nostre canaló, que ja tenim esfarcit, que com he dit abans, ja ha reposat i ja ha agafat cos, i amb la pasta a wonton, que segur que tots coneixeu ja, que l'heu fet servir, podem fer raviolis, podem fer canelons, podem fer algo per fregir de dins, aperitius, té mil possibilitats i és molt pràctica. Col·locam el farcit en una part i simplement ara el que fem és tancar i donar-me aquesta forma de canaló, molt senzill, molt ràpid i pràctic. És molt important, això ho podem congelar. Podem fer un dia una tirada, amb els nins, congelam, i un dia, anem a menjar de canelons, anem a dinar de canelons, doncs en 2 minuts els tenim. Aigua bollint. Posam el canaló i en 30-45 segons el tenim. Per una altra banda, estic encalentint aquí la salsa de tomàtiga. Una salsa tomàtica normal, la que tingueu a casa vostra, casera, si pot ser sempre. Amb bones tomàtiques que tenim ara no hi ha d'haver problema. I acabarem amb l'ensalada que tremparem els canelons. Tenim un pot de rúcula que afegirem un poquet de tomàtiga d'aus, afegirem uns trossos de figa, sempre cercam, sempre sabeu que m'agrada cercar aquests tocs, aquests contrastos dolços, amars de la rúcula, àcids, per fer més divertits els plats, més frescos, més atractius. Trempam amb una micona de sal, també. I ara simplement fem aquesta ensalada, que ja, de per si, aquesta ensaladeta ja és un plat, ja és un primer plat, però en aquest cas molt s'anirà bé per acompanyar els canelons. Fulletes d'alfabeguera que m'han prestat, posam aquí, ja tenim tots els aromes. Mentrestant hem fet això, si podeu veure, el caneló ja està cuit, ja la pasta, la nota, s'ha bollit, pràcticament el que hem de coure és la pasta, perquè el farcit ja l'havien cuinat abans. O sigui que se fa molt ràpid. I ara anem a passar a l'emplatat. Posam en el plat. Posarem una mica de salsa de tomàtiga. Un napat. I acabarem amb aquesta ensalada fresca, amb la figa, la dolçó, la rúcula, la faguera, tomàtiga, que em dona aquests contrastos. I encara anem allargant pot l'estiu, que no m'ha acabat. Així que aquí tenim, Jaume, no sé si és a mitges, sí, no sé si l'hem de compartir. Sí, però tu però... ja saps. Sí, però Andreu, ja saps jo, que no m'arriba mai res. El meu company tècnic, pim-pam, fan parts i quarts i a mi no m'arriba mai res. Però en qualsevol cas, veient els ingredients, aquests canelons de carn en salsa de tomàtiga i figues, espectaculars, com sempre, Andreu. Gràcies. Moltes gràcies. Moltíssimes adeu. Gràcies, Andreu Benítez, el nostre adeu, xef adeu. De capçalera, com ja és tothom que sabeu tothom i ve en aquest programa. Sí, sí, sí.